El Cabanyal, poble mariner que forma part dels poblats marítims de l'actual ciutat de València, els quals foren municipi abans del segle XX en el nom de Poblenou de la Mar. El Cabanyal, poblat marítim castís i genuí, conservador de la valencianitat més autèntica. En el Cabanyal visqueren el pintor Sorolla i l'escriptor Vicent Blasco Ibáñez. És precisament en el Cabanyal, d'immensa i magrosa platja, on ara n'hi ha malestar entre els seus veïns a causa de la controvertida prolongació del passeig de València al mar que partiria en dos la població. Fa uns anys, els governs apostaren per la prolongació i uns altres governs per conservar i rehabilitar el poble per considerar-lo patrimoni d'interès artístic i cultural i per a preservar l'identitat i l'unió dels veïns. La realitat és que les dues polítiques enfrontades al respecte han produït un buit en les accions clares per part de l'administració i han provocat que hi hagi solars en pèssimes condicions, abandonats, i cases també abandonades en mal estat, on es refugien ocupes de distintes provinències que se converteixen en traficants i distribuïdors de drogues que intimiden al veïnat més pròxim. Lo ben cert és que per unes raons o altres el veïnat del Cabanyal patix, i patix una situació molt desagradable. Vaig a contar algunes coses que tingui en la infància i que m'ho recorden perquè tinc costum de parlar en persones majors i entonces m'agrada enterar-me de diverses coses. Pues volia dir-los que el Cabanyal antes no és com ara, perquè és que antes era que s'acostumbraven en els carrers a sopar, a treure les taules, i era una altra vida. Hasta inclús les pescadores del Cabanyal, del mercat, les desdutxonaven antigament en la porta. I ara pues, el Cabanyal ja no és el que era. Està tot els barris estan fatals, estan entrant persones de fora, ho han desfet tot, ja no és el Cabanyal. I antes n'hi havia els barracons, que eren moltes persones de proper de València, baixaven en el trenet elèctric i se duien cabassos i passaven tot el dia en la platja. Eren barracons que eren en l'arena i eren desfets en madera. I era un altre món. Lo que volgueren fer per allargar-ho d'ací de Blasco Ibáñez a la platja i se quedà empantanat. Entonces no van fer res. Projectes molt, però no van fer res. Tirar-ho tot i tot llançat a pedra.
i després s'ha quedat així i ja els carrers, el Cabanyal ja no és el Cabanyal. No, i que n'hi ha moltes persones que tampoc volen que se rehabiliten ni que res, volen viure com viuen. Volen, perquè nos han abandonat. Si no estan les cases. Esa és una, i m'agradaria que per lo menos projectar, perquè el Cabanyal és molt bonico. Era, ara ja no. Ara és una cova. I entonces estava el trenet elèctric, després tenia els barracons, que eren molt autèntics, i a més els vaig a dir una altra cosa. Mos pare s'havia fet una barca i entonces anava i pescava en polleres la sèpia. I les dones antigues se banyaven a les 5 del matí en camisons, perquè no se podia banyar-se antes. I homes ninguno. En les alletes se banyaven, les bragues i tot. Entonces, ja si alçaren el cap, les persones que han sigut majors... Se tornaven a morir. Se morien altra vegada, perquè diuen, això és el Cabanyal? El Cabanyal era molt familiar, però ara és que ni te saluden. Avui en dia... Què vas a saludar si no queda ningú? No, és que... Jo sé que no queda ningú, però és que hasta inclús... Els que s'han mort i els que s'han deixat les cases perquè no se podia viure de cucaratges, de rata, que encara tenim, Sí. Arreglen sempre lo principal, com en el Mercat Cabanyal. Jo he conegut el mercat antic. Sí, ahí el carrer... Perquè així en el Cabanyal hi havia un carrer... Era el carrer Escalante? El carrer Escalante. El jardí que n'hi ha. El passeig de Colón, que era al final del port, de l'avenida del port, que ahí te passejaves per el carrer i era un passeig que te passejaves de venies. I entonces havia, antigament, la sèquia del gas era una sèquia. Jo tinc fotografies també perquè tinc... No, però això ja... No, però espera, que jo tinc un amic que era periodista y entonces... Això ton pare s'ho contava bé. Entonces... Que arribava la mare a la iglesia del Sant Cel. Sí, per això fa molts anys. Entonces el periodista me va fer copies. N'hi havia, la sèquia del gas era una sèquia que venia des del riu Pacassí i desembocava a la mar. I les persones llevaven. Jo tinc les fotografies, les còpies que me van fer. És una història preciosa, però... Estava el balneari dels Termes, que ahí era un senyor balneari. Sí. Venia gent de València en diners i allí passaven les àuies i bueno, divino. I després feien ball. Sí, y que había una señora que tienes que pagar, una abueleta, belleta, y allí allí venían de toda clase, porque eran aguas termals. Sí, un poble de mariners. De mariners. Mon pare era mariner, I mon pare tenia... Tota la vida a la mar. Tota la vida anava a pescar i les polleres se les feia ell, i era una cosa curiosa de que la hembra se col·locava per dins. Ho feien a mà en xuncs, que són, se diuen les polleres, i posaven la hembra dins. Y entonces el macho era como un forat, deixaven un forat així, y entraven els machos y anaven acumulant-se les sèpies. I entonces se venía, mi abuela venía también. Y es que remendaven els remendados. Y remendadora, mi abuela. De les àrcies, que sí, era remendadora. Y el Sorolla, on ens jugàvem nosaltres, que era en aquest temps de les riguais i tot, de les riguais i tot, anar a parar a la platja, a un pas de la via. I la riguà s'ho endugué tot. I la riguà, que allò era un monument preciós. Ahí ara el que queda en l'avenida del Port és la fotografia de l'home i prou. Però allí jugàvem nosaltres quan érem xicotillos. Allò era una preciositat. Era una altra cosa. Que s'arrastraven allí. Nos cridaven, ma abuela, ja, on estàs xiqueta? Ui, pues jugant en la vora la platja. Pues sí. Hola, bona vespre. Soc Pepa Ferrando i estic en lo que és la prolongació de Blasco Ibáñez. Esta prolongació la duia Pérez Casado, el alcalde socialista, ho duia en el seu programa electoral. Quan ells pergueren les eleccions, estaven ells en l'oposició. Este projecte l'heredà el PP, doña Rita Barberá, i claro, com estaven en l'oposició, se dedicaren a tombar el projecte, ho denunciaren, el projecte arriba a Estrasburgo, se pergué i res, era la rehabilitació contra la prolongació. Guanyar la rehabilitació i, com vostès poden observar, no s'ha fet absolutament res. Duguem 3 anys
en este nou govern i no s'ha fet res. El Cabanyal està cada vegada pitjor. Només s'han dedicat a arreglar aceres i res més. Des de Valenciana Televisió fem queixa i alhora petició a l'Ajuntament de Ciutat de València de que prenga mesures urgents i correctes per a sanejar i millorar esta situació.